Portem 15 minutets ja, perquè ha sonat una presentació de la Big Band i els xiquets, n'hi ha alguns que no són tan xiquets, dient que volien tocar tot seguit. I jo dic, che, us cansareu molt, che, no, tot seguit, dic, vale, tot seguit. Així que este ha sigut el primer bloc on hem presentat uns màsters coneguts, a tot vos sonaran alguna volta, potser m'ho guanyat inclús, no sé, és que pareix que no m'interessa. I res, vaig a veure, sí que me'n recordo de tots els solistes perquè ho tinc així apuntat. Així que res hem tingut en el primer tema, que era el de James Bond, a Gabri a la guitarra, des d'altres. Després hem tingut a Nacho, el saxo tenor des de Quart de Torna. A continuació hem interpretat un tema que és de Final Countdown. Sabeu quin és, no? Després hem tocat un tema de Michael Jackson i per últim hem tocat un altre tema conegut del món orquestic. No sé si ho veiem. I hem tingut el saxo baríton a la Caterina des del Janeta. Des del Violers hem tingut a Ramon, el saxo. I també al baix hem tingut a Mari des d'Atos. I des de la mesura que anem avançant aniré presentant-vos, aniré contant-vos coses. Conforme vaig explicant-me, aniré dient-vos coses i res. Nosaltres som de la Big Band, és un projecte de joventuts musicals en el qual hi ha que lluitar molt per atraure els concerts i per atraure el projecte perquè costa molt. La gent no li pega per vindre, se'n va de puestos. No sé per què, si està superxulo, no? No, res. La primera part ja està, ja les cançons conegudes, oblideu-vos i guardem més, però de moment ja està. Anem a passar a un altre bloc. Ho hem organitzat per bloc, ho hem organitzat jo, és això. Ells em fan cas jo, jo no m'animo. Passem a un altre bloc en el que toquem un poc més alguns estils com la samba, el swing i inclús un poc el funk o alguna cosa així. Sigueu benvinguts i espero que disfruteu i que us agrade el que vos presentem. Gràcies. Sabeu què passa? Que dic de la Vall Big Band, però això va ser ahir, perdoneu. En Musbai Big Band, se m'ha robat la llengua. És que vam fer un altre concert i hem dormit poc, aquesta matí m'ha rebancat i no tenia. No he pogut. Som en Musbai Big Band, gràcies.
Vaig a parlar. No sé si a vosaltres us passa el mateix. Igual no, igual sí. La música és fantàstica, Estem així... Nosaltres estem flipant, així. Estem passant-ho genial, millor que en el bar. En el bar també s'està bé, però no sempre. No res, hem tocat el primer un tema que es diu Els Tricos Verds, que és com... No sé si seria... Bueno, vaig a traduir-ho de la meva manera. Com una espècie de pedra preciosa. Veus? T'ha paregut. I he tingut solistes a Nacho en el saxo tenor de quatretonda. I després he tingut a Àlex de Monticelvo, a la trompeta. Àlex que ve de jugar 4 partits de pàdel. Ha quedat segon de pàdel, ja està. Així es queda primer, veus? I res, després he tocat una samba en els quals he tingut i agraeix jo personalment la presència del meu company perquè he vingut a dir-nos una maneta de Juan el Peó de Benjamín. I també he vingut des de Vilajoiosa, sabeu on està Vilajoiosa? Benidorm, sí, no? Al costat. He vingut des de la vila a Quico el trombó. No ve totes les setmanes a assajar, falla algunes, però bueno, no ho tenim en compte. No res, ara continuarem uns... Ja n'he de contar molts. Ara continuem en un tema així a poc més modernet. Després en un altre que us posarà el porto i pulsador, les pulsacions es pujaran i després continuarem en una... Fins que no arribem a una baladeta tranquil·leta, anem a tocar i ja no vaig a parlar, per això ara estic inspirat, no sé si ho veureu. Res, una volta més, gràcies per vindre i anem a fer que aquesta nit siga diferent, especial, no, però diferent, sí. Gràcies.
A ser 90 pulsacions anava jo. No sé vosaltres, però... I esto està bé. El tema d'abans hem tingut a la guitarra a Gauri des d'altres. I també he tingut, són un poc pesats, però també he tingut a Nacho, a la volta, a Nacho. Després d'aquest tema que hem tocat tan ràpid, que ens ha accelerat una mica tots, hem tingut a Ramon, al saxo alt. I després l'altre company meu que s'ha vingut a tirar una maneta. És que he tingut un problema, no vaig a contar-vos-el perquè no va al cas. Però he tingut un problema, aleshores què hem fet? Solucionar-lo, no? La vida si es pot, però solucionem. I ha vingut també Diego des de Genovés a tirar-nos una maneta. Ara un tema lentet, no s'adormiu, Els xiquets com esteu? Us agrada la música o què? Està xuli, Anem a tocar un tema lentet i en aquest tema finalitzaríem el segon bloc. Pues hi ha gent, no? Diuen, sí, la música, no? Doncs sí que està bé. Finalitzaríem el segon bloc i després encetarem el tercer, però clar, no anem a pensar-lo. Anem al segon i després ja veurem. Gràcies una vegada més.
so alt i jo personalment estic molt agraït perquè he complit en guany molt i a posar molt de la seva part. S'ha deixat l'anglès per vindre a la Big Band, imagineu-se. Hem tingut aquesta melodia tan bonica i tot el que he improvisat i tot, a l'Ona, al saxó des d'Atos. El tema es diu Samantha i ara ens hem fet la tercera part. Sorpresa! No res, com intentem fer un poc de variat i per a tots els públics, o no, però hem preparat un parell de cançonetes en veu. I direu, passa, jo no vaig a cantar, evidentment. No sé si ho havíeu notat, però no vaig a cantar jo. Aleshores us presente a Gemma des d'Atos, que s'ha estudiat els temes molt i no res, esperem que aquests dos temes també us agraden. Gràcies. Quina vista té Gemma, jo no vaig dir res. So I came to see him, I listened for a while. And he was this young boy, stranger to my eyes, showing my pain with his fingers, singing my life with his words, telling me so please, so I'm giving me something. With his songs, I never go down. With his words, giving me something. But
whisper. I bet you looked that through me. I mean, this wasn't there. I just keep on singing, singing tears from arms on my baby's fingers, singing the line with his words. Sorry, with his song, sorry, with his song, taking my whole life, with his words, killing me softly, with his song. Bona nit a tots i a totes, gràcies per haver vingut. Primer que res, donar-li les gràcies a David per confiar en mi i poder deixar-me cantar en esta magnífica banda. I res, volia donar-vos les gràcies a tots i volia dedicar esta pròxima cançó a dues persones que la setmana que ve fan 50 anys de casats i volia aprofitar, són els meus pares i esta cançó volia dedicar-la especialment per a ells. David, que si voleu ballar, bueno, jo també, que aquesta cançó es pot ballar, així que si algú us fa l'ànimo. Siempre que te pregunto que cuándo, cómo y dónde, tú siempre me respondes quizás, quizás, quizás. Y así pasan los días y yo desesperando y tú contestando quizás, quizás, quizás. Estás perdiendo el tiempo pensando, pensando por lo que tú más quieras. ¿Hasta cuándo? ¿Hasta cuándo? Y así pasan los días y yo desesperando y tú contestando quizás, quizás, quizás. Estás perdiendo el tiempo pensando, pensando por lo que tú más quieras. ¿Hasta cuándo? ¿Hasta cuándo? Y así pasan los días y yo desesperando y tú contestando quizás, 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 quizás.
Ara anem a arribar jo, rac el micro a casa i està ple de vitalabios de l'home d'hora. Ara serà. Saps? Bueno, moltes gràcies, Gemma, per col·laborar i per tirar-nos un cable fresc. No sé si existeix. No res. Ja hem encetat la tercera i última fase, després ja acabarem. I quan acabem, tocarem una altra, o no. Segurament la toquem, perquè la tenim preparada. Està molt guai. Però res, abans he oblidat presentar alguns membres de la Big Band i aprofite ara perquè sí, perquè vull. No res, agrair també la implicació enorme que ha tingut i l'avanç musical que ha fet i personal també. Al meu amic Joel a la bateria, des d'Otos. També m'ha faltat per presentar... Bueno, vaig a dir molts tots de carrereta. Repassem tots i si no ja no parlem més d'ells, que són... Diego a la trompeta des de Genovés, Juan Leo des de Milano a la trompeta, Alex des de Monticello, no l'últimeu el nom des de Monticello, Kiko de la Mina, al trombó, i també molt agraït que arriba i diu, David, jo no toca mai en Big Band, perquè per circumstàncies està bé sí, però no tenia per què estar, però està. I jo agraït, i suposo que ell també estarà agraït, perquè així segur que s'ho va passar bé. El Jordi és de Beniatjar, al trombó. Després tenim a Hilario de València i de Viera, no? Avui, sí. Tenim a Gabri a la guitarra des d'Otos, ciclista professional, no està en el club, però està així. I a Mari se m'ho havia d'antes, Mari. A Mari des d'Otos a l'esquina, al baix. Hola, hola. El saxo tenor, Nacho des de Quatretonda. Després a Lola, el saxo alt des d'Otos. Antes de Salao, des de Genovés, a Ramon, el saxo alt. I el saxo baríton, la Caterina, des de Barcelona. No res, el meu nom és David i em trobareu corregent per Benigani, perquè no vaig de cosa, no sé si I agraïm-vos la presència i agraïm-vos també el respecte a la música, perquè a vegades és molt complicat. Jo, per exemple, la meva xiqueta que té 3 anys no calla. Aleshores, és molt complicat arribar a un lloc i que estiguin ensenyant, sí, els majors, però també sí que l'estic flipant un poc, perquè estan més d'ensenyants encara. Així és que m'aplaudirem per xiquets, és el que portem també. Bueno, no t'havia vist, com esteu? Alba, com està, reina? No t'havia vist? Aquesta fer major. I res, nosaltres som... Espera, que jo estic ja. El Musbai Big Band, tenim la sede d'Otos. Sabeu que Otos, Joventuts Musicals, coordina moltes escoles de música i fan unes coses superguais i els professors super... Això és el millor, els professors i de junta directiva. I res, agraïm-vos una vegada més. Anem a continuar... un tema dels anys 60-70, Ochuló, com va dir, Ramon Fede diu, Ochuló. I res, anem concloent el concert, però l'alegria que porta.
maldició, esta que anem a fer és l'última. Ho havíeu deduït, no? Si està superbé ara, Ni mosquits, ni res. Aquesta és l'última que queda. No res, agraïu-vos una volta la vostra presència. No vaig parlar molt, Si penseu que anava... No, parla com que ja està. He tingut a Juan en la trompeta, a Kiko en el trombó, a Ramon en el saxo i a Nario al piano. I després, ara despedim, que ara vosaltres sí que tocarà, Nacho, digo. I res, gràcies per vindre i per nosaltres ha sigut un plaer enorme.
vergonya, no? Anem a regalar-vos una més, perquè heu sigut un públic genial. I res, prepareu-vos cos. No, que fa rapideta i vos accelerarà. Gràcies i bona nit.